Hoy hemos assistit a un auténtico combate de boxa política, un toma y daca entre Ximo Puig y Isabel Bonig en el debate de política general de la Comunidad Valenciana y que han pogut veure de manera íntegra en esta casa. Puig ha defès la gestión del seu govern y ha recalcat los avances que han fet en materia de sanidad, educación y bienestar social. Per la seva banda, Bonig li ha dit que no reconeix la comunidad que Puig ha descrit y que treballarà per a que els ciutadans coneguen tota la realitat. Y una coneguda web de contactes ha elaborat un llistat de les 10 biblioteques universitaris d'Espanya on més es lliga y una d'elles està a València. A Set al Dia els contem quina és, si és de veres que es lliga tant com diuen y quines són les tàctiques que utilitzen els universitaris per a tindre una cita. Pero la jornada ha deixat més imatges que repassem en el sumari a Set al Dia. Comencem. La Comunitat Valenciana gestionada pel Consell de Puig s'ha sotmès a debat. Els punts forts d'esta jornada celebrada en les Corts ha sigut la sanitat, l'educació i el benestar social, que el president ha defès com els eixos principals del seu govern davant una oposició disposada a rebatre tots els arguments. Molts són els valencians que han guanyat alguna talla estes vacances i hem decidit fer dieta i apuntar-nos al gimnàs. Pero para conseguir el nuestro objetivo, los expertos recomanen paciencia y fugir de las conegudes dietas milagro. Anar a comprar al mercado es una festa. Ese es el objetivo principal del Bonica Fest, que aquellos que no estiguen familiarizados con los mercados municipales puguen gaudir de esa experiencia. Los profesionales implicados en la organización reclamen que es pueda repetir más voltes al llarg del año. La Generalitat invertirà més de 700 milions d'euros en la construcció i millora de centres educatius. Així ho ha assenyalat este matí el president del Consell, Ximo Puig, en el debat de política general, però esta no ha sigut l'única novetat. L'impuls del Pla Ribera en matèria de salut o la signatura del Pacte contra la Violència de Gènere són un dels altres dels anuncis que avui s'han realitzat. Les Corts Valencianes han celebrat avui el segon debat de política general amb Ximo Puig com a cap del Consell. Després d'un minut de silenci en memòria del policia assassinat en el barri de Russafa, ha arribat el torn del president de la Generalitat. Ximo Puig ha anunciat la inversió de més de 700 milions d'euros destinats a la construcció, reparació i millora dels centres educatius valencians en un projecte que contempla la col·laboració de tots els ajuntaments. Un pla on col·laborarem amb els ajuntaments, que són qui millor coneix les necessitats educatives dels seus pobles i ciutats, i que podran avançar en la tramitació dels seus expedients per tal de que comencin quan abans i millorar amb urgència els centres educatius. El text s'aprovarà les pròximes setmanes i suposarà l'acceleració de tots els terminis perquè, en paraules de Puig, els estudiants tinguin els centres que es mereixen. El president de la Generalitat també ha incidit en les qüestions sanitàries, anunciant la creació d'un nou model de prestació farmacèutica. Avui la sanitat pública valenciana ha aconseguit ser 220 milions d'euros més eficients a l'any. S'ha aconseguit reduir la despesa sense afectar l'activitat assistencial ni els drets dels treballadors. Però cal fer més. Per això impulsarem un nou model de prestació farmacèutica en les residències de majors que suposarà la creació d'un centre logístic pioner a Europa. En esta materia, Puig ha anunciat a més l'impuls del Pla Ribera, un projecte amb el que es pretén millorar l'atenció primària una vegada es produïsca la reversió sanitària. Quant a qüestions estatals, el cap del Consell ha incidit en la necessitat de complir l'acord aconseguit en la conferència de presidents per establir un nou model de finançament que estiga llest el pròxim 2018. I en referent a Catalunya, ha demanat que es reforme l'arquitectura institucional actual per a garantir la singularitat dels territoris. Respostes també a una crisi territorial a Espanya, que s'ha agreujat ara a Catalunya, però que s'origina en una arquitectura institucional que necessita reformes, perquè l'estatus actual no garanteix la igualtat dels ciutadans i les singularitats dels territoris. El cap de l'executiu valencià complís ja la meitat de la legislatura. Dos anys en els que s'assegura haver reparat els drets dels valencians, treballant en la rebaixa de la pobresa i preparant a la comunitat per als reptes socials, econòmics i mediambientals, als que haurà d'enfrontar-se en el futur. Després del president, li ha tocat el torn a la portaveu del Partit Popular, Isabel Bonig, que ha assegurat que no reconeix la comunitat valenciana que ha descrit Puig.
Vostè ha parlat d'una comunitat imaginària, d'una comunitat que no existeix, d'una comunitat on no viuen 5 milions de valencians. La responsable popular ha afirmat que el president Puig i els socis de govern han protagonitzat tot tipus de desencontres de manera pública. Esta comunidad nunca ha visto en tan poco tiempo, 2 años, tantas descoordinación, luchas internas e ineficacias juntas. Mi único interés, sí, esos WhatsApps que salen en la prensa, las grabaciones a la señora Montón de su equipo y esas cosas raras. I li ha recordat alguns compromisos que, segons Bonig, no ha complit des del Consell, ajudada pels seus companys de la bancada popular. ¿Te acuerdas del plan de financiación de las universidades públicas? No existe. ¿Se acuerda de la ley de la seguridad ferroviaria? No existe. Isabel Bonig ha parlat de sanitat, benestar, educació i, com no, de plurilingüisme i ha acusat a Puig d'utilitzar la llengua per a crear confrontaments. Ustedes quieren adoctrinar. Por eso eliminaron el distrito único y por eso han impuesto el chantaje lingüístico. Mire, presidente, la lengua no puede ser un instrumento de confrontación, sino de unión. Las lenguas no se imponen, las lenguas se aprenden y se quieren. Y ha finalizado llançant un mensaje al cap del Consell. ¿Sabe usted, se lo he dicho antes y se lo vuelvo a repetir, qué dice la gente de ustedes, presidente? Estos no hacen nada. Y la gente, el pueblo, presidente, siempre tiene la razón. El debat de política general de la comunitat ha continuat després d'aquestes intervencions amb els parlaments de la resta dels partits polítics que conformen l'hemicicle. Les portes de la Ciutat de la Justícia es tanquen de nou. El Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana s'ha vist obligat a suspendre l'activitat de tots els òrgans judicials de la Ciutat de la Justícia de València. Pel que sembla, després de l'incendi registrat el diumenge passat, hi ha funcionaris que es troben amb problemes mèdics. Segons han informat, s'ha declarat la inhabilitat de terminis i actes judicials fins a la mitjanit del pròxim dilluns. A més, el TSJ valencià s'ha dirigit a la Conselleria de Justícia perquè adopte les mesures pertinents que garantisquen la seguretat dels funcionaris i dels usuaris de l'edifici. Sí, quan entres en el hall, sí. Pero donde estamos yo, por ejemplo, que estoy en registro civil, hemos abierto las ventanas esta mañana y se está bien. Dicen que hasta mañana nada, los ordenadores no funcionan muy bien y eso, que hasta mañana no se puede hacer nada. No, que va, han sido 10 minutos lo que he tardado, he ido, cogido el número y en 10 minutos me lo han hecho. No es el primer día que vengo, me había pedido una cita, pero no me ha hecho ni falta esperarme. Amb el final de les vacances i l'inici del mes de setembre, molts són els que decideixen adoptar els hàbits d'una vida saludable per a perdre els quilos que hem guanyat en els xiringuitos de la platja. Però per aconseguir l'objectiu, els experts recomanen constància, paciència i allunyar-se, sobretot, del que es coneix com les dietes milagro. L'estiu ha donat molt de sí. Les vacances han servit perquè passem hores tombats en la platja o xerrant amb els amics en els xiringuitos al costat d'una beguda refrescant o un plat de calamars a la romana. Però una vegada ha tornat la rutina, ens entra el càrrec de consciència i les presses per perdre els quilos guanyats. Una de les primeres opcions per a solucionar aquest problema és apuntar-nos a un gimnàs i al setembre és quan les matriculacions en els centres esportius augmenten, per la qual cosa, si no anem convençuts, correm el risc d'abandonar en poc de temps. Por suerte o por desgracia, tenemos este cierto público que es por impulsos, el que me apunta al gimnasio después de 3 meses de no hacer nada y dura un mes. L'aptitud amb la qual afrontem este nou propòsit no ha de prendre's com una carrera de fons. Hem de conèixer quin va ser el nostre objectiu i deixar-nos guiar pels responsables del gimnàs. Principalmente que empiecen con calma, que realmente esto no es una carrera de velocidad, sino una carrera de fondo en la que tenemos que seguir trabajando con unas pautas, empezar poco a poco, siempre ir bien hidratados y con mucha, mucha tranquilidad y siempre, ante todo, cualquier duda, cualquier necesidad, cualquier consejo que recurran al equipo técnico. La demanda dels clients sol estar clara. Volen perdre per motius únicament estètics. Però cada vegada hi ha més persones que decideixen apuntar-se a un gimnàs per qüestions de salut. Ahora mismo, justo después de verano, principalmente, lo que nos pide casi todo el público es pérdida de peso y en muchos casos, por cierto, por desgracia, aspectos de salud. Ahora sí que es verdad que la gente viene con muchas patologías derivadas del verano, de la sedentaridad, de no haber hecho nada durante mucho tiempo. Però si el que volem és tornar a la talla que hem perdut en vacances,
sentint dir-los que el gimnàs no és l'única solució. I és que una bona rutina d'exercici sempre ha d'anar acompanyada d'una dieta adequada. Setembre és un dels mesos en els quals ens plantegem començar a cuidar-nos, no solament amb el gimnàs, sinó amb uns hàbits alimentaris diferents i que havíem deixat aparcats en vacances. La gent al final descuida un poco más los hábitos en verano y septiembre es el mes de la conciencia, donde la gente entiende que tiene que volver otra vez a retomar esos hábitos saludables que había dejado antes del verano. Tot règim comporta un sacrifici i un esforç del que hem d'estar conscienciats per aconseguir els objectius que ens hem marcat i per això, des de l'Institut de Nutrició Esportiva, ens recomanen tindre molta paciència. Bueno, lo más importante cuando alguien plantea cambiar su alimentación, uno y principal, que es lo que nosotros proponemos desde IND, es que se pongan un objetivo o un reto deportivo. Lo comentábamos antes, es muy importante para que al final esto no se convierta en una imposición, sino en algo con lo que la gente disfrute. Lo más importante es que alguien no tenga prisa. Esto es una cuestión de tiempo y de ir trabajando poco a poco. I és que l'assumpte de les dietes no és un tema baladí. Els experts aconsellen fer les coses bé, posar-se en mans de professionals i fugir de productes que prometen molt a canvi de res. No hay dietas milagro, no existe el alimento que saque más abdominales, no hay alimentos prohibidos. La alimentación al final es tan única como cada uno de los deportistas que pasan por la puerta. Si són dels que han decidit adoptar un estil de vida saludable després de les vacances, han de combinar a la perfecció dieta i exercici, però sobretot, armar-se de paciència perquè, encara que s'asseguren resultats, tarden el seu temps en arribar. I en Set al dia hem preguntat als ciutadans si són dels que s'han apuntat al gimnàs i han començat un règim i això és el que ens han contestat. Dietas no necesito porque como muy ecológica, no como grasa, no como embutido, no como carne. Y de gimnasio voy a yoga o a pilates. Dieta no, pero apuntarnos al gimnasio sí que nos vamos a apuntar ahora en unos días. Sí, ahora al volver, pues a ver, siempre hay buen momento para apuntarse al gimnasio, ¿sabes? Es una forma de vivir. No me puedo estar parado en casa sentado en el sofá. Dieta no, es un hábito también, es lo mismo. Comer sano. Los fines de semana te pasas un poquito más, sales con los amigos, pero bueno, el resto pues normal. Pero dieta, dieta sí, para sacrificarme, pasarlo mal no. Estoy para disfrutar, no para sufrir. Llíria celebra el centenari del descobriment del mosaic Els 12 treballs d'Hèrcules i que es conserva al Museu Arqueològic Nacional de Madrid. Amb motiu d'aquest aniversari, el grup de percussió Contacte ha gravat un disc on ha posat música i lletra a les 12 gestes que va realitzar este semideu. Per a parlar-nos d'aquest treball està amb nosaltres Sergio Izquierdo, membre de Contacte. Sergio, bona nit, benvingut. Bueno, bona nit. Què podem trobar en este disc, en este treball discogràfic que heu gravat? Pues bé, és un disc amb música molt variada i que hem volgut ajudar l'Ajuntament de Llíria a promoure un de les peces artístiques més famoses que n'hi ha a la ciutat i que han volgut fer-ho en la millor forma possible que és en Llíria, que és fent música. No? El disc, la característica principal és la diversitat i la fusió de música d'instruments tan antics com novedosos. No? Músiques, instruments molt característics de la música antiga del segle XX, com són els instruments de percussió. Heu utilitzat instruments moderns o contemporanis, com la marimba, i després tinc quasi noms tan estranys per a mi, com els santurs, rics, coquiricos o taicos. Sí, bueno, serien els antics, pot ser? Bueno, no, són antics d'altres cultures, en aquest cas la cultura oriental, i que això, expressament, el que has dit, els taicos i els coquiricos, són de... Els han ficat en un dels moviments, que seu el Cerber, que és l'inframón. Podríem considerar que és tal volta el viatge de la prova que té que fer, o de la gesta que té que fer l'heroi més llunyana, no? I l'hem un poc ficat dins d'aquest ambient oriental. Què ha sigut el més difícil d'este treball, de posar música als 12 treballs d'Hèrcules i dos peces més, no? Perquè no són 12 peces. No, n'hi ha un preludi que conta un poc la història de com s'embotxís l'heroi, i després un final, que és la mort del propi heroi, que mor enverinat per la seva dona, Deyanira. Els altres moviments corresponen a cada un dels treballs i la música és tan variada com en les zones on es recrea, podríem dir, l'acció de l'heroi. I a l'hora d'investigar, a l'hora de posar música, com deien, a aquests 12 treballs, perquè jo m'imagino que documents
per a poder investigar hi haurà pocs, no?, sobre este... Bueno, la recerca ha estat basada principalment en els clàssics llatins, com Ovidi, Eurípides, Sèneca, però més que res la música és molt fàcil, perquè la música, n'hi ha molta música tradicional d'aquestes zones que simplement han sigut arranjaments, altres han sigut composicions propis per al projecte, però tal volta el més difícil ha sigut la recerca dels textos per part d'un dels membres del grup i després l'adaptació d'aquests textos tant a l'hora de recitar com a l'hora de ser cantats per la cantant Mara Aranda. No? Mm-hmm. Què ha suposat per a vosaltres entonces, col·laborar amb Mara o amb Cato 14 o J. Martínez, que són mestres, no?, dins de la música? La veritat és que són tots professionals de lo que és la seva part, no?, dins d'aquest projecte. Mara Aranda és una cantant molt reconeguda, tant per els antics grups on ha estat formant part, com és Slam de Foc, o ella mateixa com a solista, que té molta repercussió en allò que està fent i molts CDs que ha presentat, al igual que els altres instrumentistes, com són Jota, que és especialista en instruments antics de corda, i Cato 14, que és de, pues, instrumentista d'instruments de tant de folk com de música antiga. Escolta, com va eixir la idea de crear este disc, Sergio? Pues, me sap mal dir-ho, però va eixir d'un dinar de Nadal i sempre es reunim a Nadal els membres del grup i van proposar, voleu que fem alguna cosa nou? Però algú tenia ja en ment? D'alguna forma, jo, com soc de Llíria, era coneixedor del tema dels 12 treballs i també teníem ganes de fer alguna cosa nou, una fusió nova. Últimament la fusió és algo que està molt de moda en la música i vam pensar, pues, anem a pensar en dues coses molt oposades i que enllacen molt bé el que és la temàtica del projecte. Sé que el treball, sé que el disc està ja repartint-se per Llíria. Sabem un poc l'acollida que ha tingut. Bueno, s'està repartint des d'ahir mateix. Sí que és de veres que les associacions ja ho tenen i alguns centres comercials també, però els que m'han vist per el carrer, pues, ja m'han dit que els ha agradat prou i que, bueno, esperarem a veure el divendres que fem el concert i la presentació del disc, a veure com reacciona la gent. Dels 14 moviments que té el treball, com parlàvem, per a vosaltres, quin és el més especial i el més complicat? Especial no parlaria d'especial ni ningú en concret. Per a mi tots són, tenen el seu punt, no? la seva diversitat dins de lo que és el projecte. És música molt variada. Crec que quan tu no sents el disc no s'avorris. N'hi ha de tot tipus de melodies tradicionals, altres moviments soles de percussió. Podem encontrar cants de batre típics valencians. La varietat d'instruments que s'encontra en les diferents pistes o peces que hem gravat és... s'ha muntat, no? Des d'instruments tipus el baglama, la dolçaina, el flabiol, la mora arpa, les gaites, el sac de xemecs, el clarinet turc, el duduk armeni... Vull dir, hi ha una quantitat d'instruments només de vent i de corda que ja, si juntem amb la gran varietat d'instruments de percussió, no s'avorris d'escoltar el CD, pensi jo. Quin tipus d'espectacle heu preparat per este divendres? Bueno, és simplement una presentació del CD, és un espectacle poètic-musical, debuta que en tots els temes o en totes les peces Mara no canta, sinó en alguns recita, en altres són solament instrumental i altres, pues, es convida. Sergio, creus que amb este CD es pot conèixer més una de les obres arqueològiques més importants que s'han trobat en Llíria, però que es conserva a Madrid? Creus que el públic, quan t'escolta les cançons, les peces musicals d'este CD, tu creus que se podrà imaginar de quina manera va realitzar Hèrcules els 12 treballs? Jo penso que sí. En molts, algunes voltes realment no són descriptius els moviments, però sí que tenen una relació en allò que estan contant. La cérvola, que és el córrer de l'animal, o la lluita contra el senglar, on està menjant abans, el so del cor marí, no? La caracola, que s'utilitza per a aquestes batudes en la caça. Tot això està dins del CD i jo penso que sí que es pot, al igual que altres ritmes, no? el bou de Creta, n'hi ha uns ritmes tradicionals d'aquesta zona de Creta, igual que altres, els altres moviments. No? Per entesos de la música ho podem reconèixer i pels que no també, que penso que és algo que pot arribar a tot el món. Gaudirà el públic entonces el divendres? Esperem que sí. Divendres a les 10:30 en el Teatre de la Unió Musical de Llíria, si no m'equivoco, no? Exacte. Sergio, moltíssimes gràcies per haver vingut a parlar-nos de 12 treballs d'Hèrcules, este treball discogràfic per part de Contacte i en el que ha participat també Mara Aranda, Cato 14 i J. Martínez. Moltes gràcies i bona nit. Moltes gràcies.
Nosaltres continuem amb més temes perquè anar a comprar al mercat és una festa i és l'objectiu principal del Bonica Fest, que aquells que no estiguen familiaritzats amb els mercats municipals puguen gaudir d'aquesta experiència i que els professionals implicats en l'organització reclamen que es pugui repetir més voltes al llarg de l'any. 14 mercats municipals seran l'escenari d'un grapat de propostes culturals i gastronòmiques gratuïtes que es celebraran el pròxim dissabte en el marc de la programació de la segona edició del Bonica Fest. Esta campanya de promoció comercial té un objectiu molt clar. Intentar acercarnos a este tipo de clientela que no nos conoce. De momento es un primer paso que lo veo, pues, la verdad, que muy, muy positivo. L'any passat es varen alcançar els 50.000 visitants i la previsió d'esta edició és superar-la. Yo creo que va a ser una cosa muy, muy divertida, muy chula, que nos va a acercar al pueblo, a la gente de a pie, a la gente del barrio, que no puede venir, ya te digo, por los horarios, y que, bueno, que va a poder venir todo el mundo, va a poder participar todo el mundo. Malgrat que tots els participants pensen que el Bonica Fest és un bon aparador per a donar a conèixer els mercats municipals a aquells que no estiguen familiaritzats amb ells, creo que debería repetirse más voltes al año. Podría ser a lo mejor un par de veces al año, o domingo por la mañana, porque así la gente se lleva la compra. Todo sería a lo mejor hacer más comentarios o más eso, pero bien, muy bien. Es muy pesado el sábado porque después de todo el día es muy pesado, pero bueno, la gente viene, responde muy bien, hay que promocionar las paradas y los géneros y ya está. Yo creo que se tendría que hacer con más regularidad, una vez cada 3 o 4 meses, 3 o 4 veces al año. Y todo apunta a que esta edición irá mejor porque está mejor organizada. Está todo más controlado porque la gente, la afluencia de gente es limitada y entonces no se satura esto, pero para promocionar nuestros productos de cada uno de las paradas y de lo que ofrecemos al público, es lo mejor que han podido hacer. Per a l'Ajuntament de València, el Bonica Fest és un festeig i representa la festa que suposa anar a comprar als mercats, que són els que connecten els productes de l'horta amb la ciutadania. Els alumnes universitaris ja han tornat a les classes i una coneguda web de contactes ha elaborat una llista de les 10 universitats on més es lliga i una d'elles és la del campus de Tarongers. Un equip de 7 al dia s'ha desplaçat fins a eixa biblioteca de la ciutat de València per a saber si és de veres o no que es lliga molt. Supercierto, sí. No es un mito, ¿no? Pues no lo sé, porque es el primer año que venimos. Puede ser más fácil ligar porque tienes más oportunidades, tienes más mercado, ¿sabes? Estás menos solicitado, entonces, pues sí, yo pienso que sí. Hombre, según el informe sí, porque todo el mundo está toda la tarde diciendo la morena, la rubia. Yo creo que sí, al final tienen que ligar. No sé, yo es que tengo novio, entonces no vengo a eso. No lo sé, pero hay mucha gente que viene aquí, entonces pues puede ser que se ligue más. I ara és el moment de la informació esportiva amb Diego Martínez. Bona nit, Diego. Bona nit, Carles. El motor torna este cap de setmana al circuit Ricardo Tormo amb la Copa Clio. Els dies 16 i 17 de setembre el circuit celebra la Renault Passion Experience, un cap de setmana on la Copa Clio serà protagonista en la pista. Però a més, hi haurà activitats per a tota la família per a gaudir d'un cap de setmana ple de motor. Torna el running este cap de setmana amb la 10K Tomatina de Bunyol. El circuit de carreres populars de la Diputació es reanudarà este dissabte a Bunyol amb una prova de 10 quilòmetres que celebra este any la 22a edició. Les inscripcions per a esta carrera tomatina encara estan obertes i tindran un preu de 10 euros. Este dissabte es celebra a València la 21a edició del Dia de la Bicicleta. Pedalegem per la inclusió social és el lema de la 21a edició del Dia de la Bicicleta del Cort Inglés. Una iniciativa solidària que tindrà lloc el pròxim 17 de setembre en ple centre de València. És una cita a la que invitamos a participar pues, a todas las personas de cualquier edad y condición a transitar la ciudad con un medio de transporte tan ecológico como es la bicicleta, hacer actividad física y además hacerlo rodeado de familia, amigos. En esta festa de la bicicleta podran participar totes les persones que ho desitgen, prèvia inscripció en els centres comercials del Corte Inglés. La recaptació íntegra de l'euro solidari de participació es lliurarà als serveis socials de Sant Joan de Déu per ajudar a persones sense llar. Sant Joan de Déu té uns serveis socials que se dediquen a la cobertura de la gent sin hogar. I tenen, a més, un taller de bicicletes on empleen
como forma de acceder al empleo a la gente que se encuentra pues desamparada o sin hogar. Trabajan pues con muchos proyectos, pues porque siempre son personas pues que tienen sus complejidades y bueno, para garantizar esa reinserción social que es tan necesaria. A més, gràcies a l'Euro Solidari, els ciclistes entraran en el sorteig de 10 bicicletes i participaran en el concurs a la bici més original. Premiar esas bicicletas bonitas, tuneadas, originales, a lo mejor de una sola rueda, de tres ruedas, de que tienen siempre cosas llamativas, ¿no? Pues aquella que subida a redes más likes o más me gustas obtenga, le vamos a dar un premio de tarjeta regalo del Corte Inglés de 250 euros. El Dia de la Bicicleta serà una oportunitat única per a recórrer València en bici, incloent per primera vegada la plaça de l'Ajuntament. Allí, els ciclistes podran allargar la jornada, gaudint de nombroses activitats infantils i exhibicions gratuïtes per a totes les famílies.